Hola, què tal? Soc l'Oriol Mercader i en aquest vídeo l'objectiu és presentar-vos què és la psicologia esportiva i quin servei us puc oferir. Doncs bé, com veieu a la presentació, aquí on teniu la meva cara, canvio ja la meva foto, per tant ja va bé. Doncs bueno, la psicologia de l'esport és una ciència en si. Sabeu que en la psicologia pot haver-hi la psicologia clínica, pot haver-hi la psicologia laboral i una d'elles és la psicologia esportiva. Doncs no som el perfil típic de psicòleg que coneixeu amb bata blanca i que treballa salut mental o problemes, sinó que més aviat estem orientats a optimitzar el rendiment. Per tant, no cal tenir un problema principal per treballar amb un psicòleg esportiu, sinó que qualsevol persona que vulgui millorar el seu rendiment, treballador, músic, artista, esportista, estudiant, amb el servei d'un psicòleg esportiu, aconseguirà fer aquest salt qualitatiu en els seus nivells. Per ficar-ho en una comparativa, un esportista d'èlit segurament tindrà un nutricionista que li gestiona l'alimentació. Segurament, si veiem aquest esportista d'èlit, veurem que no té una obesitat o un problema de trastorns alimentaris. Ara, que treballi amb un nutricionista és per fer un salt qualitatiu i sap que encara hi ha percentatges, recursos de millora que el poden ajudar quan el tema excel·lència és tan elevat, amb alt nivell, un petit percentatge d'una millora d'un 5% és un salt qualitatiu gegant. Per tant, amb la psicologia podem entrar a millorar coses que un esportista que porta temps practicant potser no s'ha preocupat ni ocupat en desenvolupar. I bé, és un món que està pujant molt i això està molt bé. Cada cop els entrenadors tenen més consciència de que han de delegar a un especialista a que treballi aquesta part mental dels esportistes. Cada cop també els pares i mares són conscients que perquè els fills es desenvolupin correctament al món esportiu és molt bona de la mà d'un psicòleg esportiu. I els clubs també cada cop volen tindre en el seu staff tècnic a un psicòleg perquè la seva escola esportiva doni un millor servei. Però bé, tot aquest boom que està fent que sigui un personatge cada cop més habitual en els equips esportius d'èlit, a la ràdio, a la tele, a la premsa, ha fet que altres persones no formades legalment, com està establert, que és estudiar psicologia, la llicenciatura, i després fer el màster d'especialització en psicologia esportiva, doncs bé, hi ha gent que agafa dreceres més fàcils i via la paraula del coaching, que és com un buit legal que es poden posar a treballar, s'estan presentant com a especialistes del comportament humà esportiu, cosa que no ho són. Per tant, pot enganyar, perquè jo en puc entendre que una persona vegi coaching esportiu, psicòleg, psicòleg, això és per si tinc problemes, coaching és més cool, vinga, va, anem a llançar-nos amb el tema del coaching. Segurament els anys de formació, segurament no, segur els anys de formació del coaching esportiu no té res de comparació amb tot el background que té un psicòleg que pot fer una perfecta visió, per fer una metàfora. Una cosa és anar a comprar un lloc on només venen taronges i l'altra és que tinguis una fruiteria on t'ofereixen de tot, on et sabran assessorar perfectament de per on s'ha de tractar. Per tant, el coaching és una tècnica de la psicologia. És una tècnica no científica. Vol dir que dintre de les tècniques que hi ha en psicologia, el coaching en si no té validesa empírica. No podem demostrar que faci un impacte. Però és molt important entendre això. És una tècnica que hauria d'utilitzar un psicòleg esportiu, un psicòleg si la vol utilitzar. Molts psicòlegs som especialistes en coaching, jo mateix ho soc en aquesta tècnica, però som psicòlegs que treballem coaching, d'acord? Per tant, si voleu treballar amb un psicòleg esportiu, enteneu que el coaching no ho és. Contracta amb garantia, no et fiquis amb les mans a qualsevol persona, busca algú que s'hagi format, acreditat de forma correcta, col·legi de psicòlegs. En el món de l'esport no es pregunten, no es miren els currículums, hi ha molt males experiències. Per tant, anem a començar ficant les coses molt clares i veient això. A continuació us vull ensenyar un vídeo que vaig fer en una acadèmia on porto molts i molts anys treballant. Com que a vegades la funció del psicòleg esportiu no queda gaire clar, doncs vaig decidir fer un teaser d'un minut on els esportistes veureu que amb la meva veu en off
expliquem què passa en el món esportiu. Anem a veure-ho. Controlar les emocions serà clau per afrontar situacions de pressió, per superar moments de frustració, com les derrotes, també les lesions. Entrena la part mental i aconseguiràs mantenir la teva motivació. Estaràs concentrat, milloraràs la teva confiança i dominaràs l'autocontrol. Però no només t'ajudarem a guanyar. L'esport és l'espai ideal per desenvolupar els valors que ens faran créixer com a persones. Esforç, sacrifici, disciplina, humilitat, perseverància, superació, treball en equip. Entrena la part mental. Jugaràs amb avantatge. Molt bé, espero que aquest vídeo hagi ajudat a entendre més, anem un altre cop a la presentació, entendre més què estic parlant quan parlo de psicologia esportiva. I bé, hem parlat en aquest vídeo de l'impacte positiu que pot generar l'esport, però atenció amb el títol perquè l'esport no és bo en si mateix. Té molt bona premsa i realment l'esport és espectacular, és un entorn on hi haurà la motivació per guanyar, per aquell esport, per passar-m'ho bé, i gràcies a aquesta motivació podrem treballar coses que en família, a les escoles, a vegades ens falta aquesta energia, aquesta motivació, aquest per què poder-ho fer. Però diem que no és bo en si mateix perquè l'esport i sobretot la competició és un entorn on pot existir, i com a psicòleg i com a esportista que he estat tota la vida, us puc assegurar que existeix estrès, que pot generar frustració, pot estar amb uns nivells d'ansietat no saludables, amb unes edats formatives on hauríem d'estar més aviat tranquils i simplement disfrutar del joc, ja hi ha prou estrès amb els exàmens. I també aquesta mala gestió de l'esport, amb mals professionals a vegades, porta a un abandonament de la pràctica esportiva que és molt alta, i el sedentarisme juvenil és cada cop més alt. Per tant, quan arribem als 16, 17 anys, 18 anys, si no hi ha hagut una bona pràctica esportiva amb professionals adequats, ben formats, ben assessorats, pot portar a que la persona decideixi abandonar. I pares i mares sabem que això és el pitjor, serà el màxim fracàs que haurem tingut. No pas que el nostre fill o filla no hagi arribat a ser professional, que això no és ni molt menys, té que ser un objectiu primordial. Si es donen les situacions, doncs anem a mirar què passa, anem a ajudar, però evidentment que el nostre fill o filla, que el nostre jugador acabi sent sedentari amb una edat tan important perquè estiguin vinculats a l'esport, a un ambient saludable, doncs realment serà el gran fracàs que haurem tingut. A més, no és només en aquell moment, és que pot portar un sentiment d'incapacitat i baixa autoestima per la resta de la vida. Per tant, sí que és cert que la família ho hagi apostat tot i no hagi sortit, o veure que no eres suficient, que eres pitjor que els altres, que perdies, doncs sí que pot ajudar que amb els anys sempre tinguis una mica de baixa confiança en tu mateix i a l'hora de buscar una feina laboral, a l'hora de creure en un mateix, doncs pot portar que a vegades aquest perfeccionisme massa elevat, autoexigència, no sigui adequat per ser feliç. Per tant, què farem els psicòlegs esportius? Oferirem eines perquè l'alumnat, perquè l'esportista pugui disfrutar de l'experiència competitiva, que aquesta pressió vegi que li pot fer front. I per tant ajudarem a l'entorn immediat d'aquest esportista, li donarem eines també perquè ells mateixos puguin ajudar a que això sigui una realitat. Si convertim aquesta dificultat de competir en una possibilitat, en veure que podem tirar-ho endavant, aleshores estarem no només disfrutant l'experiència competitiva i veient que li podem fer front, sinó que, a més, estarem fent el millor entrenament per la vida. Per tant, passem d'una cosa que pot ser dolenta per la vida al millor entrenament per la vida, que és l'experiència esportiva. Com hem vist en el vídeo, treball en equip, establiment d'objectius, control de la pressió, passió, disciplina, autoexigència. Són valors que realment, si els podem treballar en aquestes edats, queden per tota la vida i podrem dir aleshores sí que l'esport és boníssim en tots els sentits. Molt bé,
com podem fer que l'esport sigui la millor inversió pels nostres fills per tota la seva vida. El psicòleg esportiu el que farem serà generar aquests valors en l'esport, millorar el rendiment de l'esportista, donar-li aquestes eines de quan vingui una situació difícil pugui afrontar-les en condicions, vetllar pel benestar psicoemocional de l'esportista en tot moment, situació d'entrenament amb els companys, amb els pares, amb els sponsors, amb la premsa, amb el rendiment, a partir de, ja sigui esport formatiu com sigui esport d'elit, haurem de vetllar per aquest benestar. Penseu que als Estats Units, la NFL, la NHL, la NBA, la figura del psicòleg esportiu és obligatori. Amb un equip té que demostrar que en el seu staff tècnic hi ha un psicòleg que vetlli per aquesta salut mental. I, finalment, també intentarem que l'esport sigui l'excusa perfecta per treballar un estil de vida saludable. Com ho farem? Doncs, per mi, tothom s'ha d'involucrar. No podem deixar que aquesta feina sigui exclusiva del psicòleg, que se'n vagi a una oficina, els hi faci una xerrada i creure que d'allà sortirà. No, té que ser el dia a dia. I qui està dia a dia allà? Pares, mares, les famílies i els entrenadors. Per tant, qualsevol intervenció, a part de la consulta privada per treballar coses particulars, aquests seguiments més individualitzats, però sí que l'enfocament hauria de ser global, amb un percentatge semblant a treballar amb el jugador un 50-60%, però tenir un incís amb els entrenadors important, d'explicar-los què poden fer, d'estar allà a la pista quan els estan entrenant per donar-los consells i també amb les famílies tenir les seves reunions, els consells, perquè realment facin el rol difícil de familiar el millor possible. I, fortalesa mental la podríem dividir en 4 potes d'una taula. Estar motivat, que seria aquesta energia per dia a dia tenir la intensitat en els entrenos per millorar i millorar i millorar i millorar i ser millor que jo que fa un mes, que fa 2 mesos, que la temporada passada, i no pas estar centrat en el resultat, a veure si guanyo, perquè és que això és molt volàtil. És molt millor estar centrat en el procés de millora constant, amb aquests valors de l'autosuperació, de l'autoexigència, de disfrutar-ho, que no pas anar a buscar aquest benefici de guanyar un partit o tenir tal rànquing o classificar-me a part, perquè si no ho aconsegueixes, la desmotivació és immediata. Per tant, hem d'aconseguir que aquest esportista estigui enxufat durant tot l'any. Concentració, doncs són molts elements i l'esportista té que estar focalitzat en molt poques coses. Per tant, haurem d'aconseguir que el seu cervell estigui durant 2-3 hores, 1 hora de competició, plenament centrat en aquells aspectes rellevants. Confiança, doncs serà clau, el llenguatge no verbal, el control de pensaments, què em dic a mi mateix, com em veig jo tenint èxit en aquesta competició. Creure-m'ho, doncs no és tan fàcil, però hi ha tècniques, tot és entrenable, aquesta és la bona notícia. I finalment l'autocontrol, quan arriba la situació em domina a mi o jo la domino a ella. Doncs hi ha eines per saber gestionar aquesta pressió competitiva, portar bé l'ansietat i que no ens anem angoixant a poc i fer fins i tot un burnout que acabarà havent-hi l'abandonament esportiu. Com trobarem aquests valors? Doncs bé, aquí veiem moltes copes i això és com una piràmide, no? Al final, les copes no tenen gaire sentit. Té sentit el que hi ha darrere d'aquestes copes. Les copes s'ompliran de pols amb els anys i algun dia potser ens haurem de plantejar que hem de fer espai a casa i les hem de tirar. I bé, les victòries, al final el que compta són les experiències i sobretot mirem a baix aquests valors que hem pogut adquirir gràcies a aquesta motivació per aconseguir aquests trofeus. És el que ens quedarà per tota la vida i el que li haurà donat sentit a tot aquest esforç gegant que tant famílies com entrenadors com alumnes fan dia a dia. Treballar en equip, superació, respecte, persistència, resiliència, humilitat, responsabilitat. Qui no vol un treballador així? Qui no vol tenir un fill així? Qui no vol créixer amb aquests paràmetres? Doncs segurament tindrem èxit en la vida familiar, laboral, educativa i de tot tipus, i amb un mateix. I bé, doncs a vegades no guanya sempre el millor, a vegades hem de tenir estratègies, tenir un pla, seguir aquest pla, saber que estem seguint una cosa que està ben elaborada. Per tant, quan fem un partit, el partit no s'acaba quan l'àrbit pita o quan s'acaba el resultat de victòria o derrota. És important
que el dia següent d'entrenament no seguim fent entrenament físic, tècnic, tàctic, com sempre es fa. Hauríem d'analitzar què va passar al partit, quines situacions et van costar gestionar, què has après, què podem incloure a les teves rutines, moments de desconfiança, comportaments inadequats. Doncs hem de tenir un espai per poder extreure el màxim suc d'aquestes competicions, que és on realment podem aprendre moltíssim. I a partir de tota aquesta informació podrem generar un pla de competició, que és aquest pla de què haig de fer en tot moment, per no prendre decisions quan estic competint, sinó sortir programat per l'èxit i saber que tinc un pla i que aquest pla funciona i que si el segueixo i em puc concentrar-me en una cosa que depèn de mi, seguir el meu pla, doncs tindré èxit. És millor centrar-se en alguna cosa que depèn de mi que no pas pensar si guanyaré o perdré, guanyarem o perdrem, perquè també hi ha un rival que juga i que també vol guanyar. Tots aquests aspectes que estem veient es desenvolupen a vegades en 3-4 mesos cada un, o fins i tot en un any olímpic podem estar 4 anys treballant amb un esportista. Això que estem explicant durant 4 anys perquè arribi als Jocs Olímpics al màxim nivell. I bé, el psicòleg esportiu, a part de donar aquestes eines, també serà aquella persona que pot ser fins i tot germà gran i que acompanyarà la persona amb els anys. A mi els entrenaments que més m'agraden són amb aquells esportistes que els he portat des dels 9 anys i que avui en dia en tenen 23 i encara els porto, ja sigui esportivament o com algun d'ells, a nivell laboral i personal, que volen seguir. Doncs, bueno, són relacions molt maques on podem treballar la carrera dual. Què vol dir? Carrera dual és aquell moment on hem de decidir què fem amb els estudis i sempre és millor mantenir, tenir un pla B, tenir una formació per no dependre només dels estudis. Per tant, sempre serà bo, amb el cap fred, decidir com farem la nostra vida esportiva. I aquest salt professional, que passem de ser júniors i passem al sènior, doncs a vegades és molt difícil amb un equip d'entrar en un equip d'adults o a nivell individual, veure que se't donava molt bé i guanyaves i que passes al sènior i ja no hi ha tantes victòries. Autoconeixement personal, doncs que l'esportista creixi personalment via l'esport. L'adolescència, ja és prou difícil que, a més, amb aquestes experiències a vegades és massa. Ajudem en la gestió de l'entorn de parella, família, amics, doncs a vegades també és important entrar a conèixer aquest entorn. Administrar el temps, que a vegades a aquests esportistes els hi falta temps i hem de saber tenir eines per poder tirar-ho tot endavant. Hàbits saludables, doncs és que al final no podem tirar sense aquesta excel·lència d'hàbits saludables, d'alimentació, de descans, d'hidratació. Doncs hem d'estar a sobre perquè aquest esportista, encara que tingui molt de talent, sàpiga que s'ha de cuidar com un bon professional. I, finalment, també, per què no, la retirada esportiva, que no és gens fàcil. Quan una persona ha viscut en aquesta bombolla, sortir i entrar al món laboral, doncs fer aquest acompanyament serà un dels moments claus que els psicòlegs esportius ens encanta treballar perquè sabem que tenim un impacte molt gran. Anem a un altre aspecte important que malauradament existeix, forma part de l'esport i hem d'estar preparats, disposats i compromesos a saber-ho afrontar. I el psicòleg esportiu pot ajudar moltíssim. Parlem de les lesions. Mala sort? No. Els estudis ens diuen que hi ha una part psicològica en les lesions, molt elevada. Podem estudiar i entendre per què una persona està tenint cadena de lesions. I no és per mala sort, a vegades no és perquè no es cuidi, que a vegades sí, però també hi ha una part de tensió emocional que pot provocar aquestes lesions i és molt important, quan tenim una lesió, entendre que el metge no ha de dir ja està, estàs lesionat 6 mesos, hi ha una persona darrere que li pot canviar bastant la seva vida. Primer, l'impacte emocional. Tu li dius a la persona que s'ha lesionat, que té que anar al fisio, però escolta'm, que hi haurà un impacte emocional, com una fase de dol, com si haguéssim tingut una mort a la família, doncs s'experimenta gairebé igual. La negació, després la irritabilitat, després passem a la depressió, em sento un inútil, i finalment toca acceptar i començar a fer la recuperació esportiva. Però és que no només és una reacció de dol, hi ha altres reaccions psicològiques a la lesió que hem de tenir en compte per poder tornar quan abans, tornar en bones condicions i per no fer una recaiguda. Identitat. Doncs ja no em sento que formo part de l'equip, ja no em sento ni esportista, m'aïllo socialment. L'ansietat, quan tornaré, què passarà, la por,
em tornaré a lesionar i aquesta depressió de no estar fent el que a mi m'agrada, no poder-me treure els nervis per les cames. Doncs totes aquestes emocions s'hauran d'ajustar constantment i haurem de mirar també quins pensaments hi ha i quines conductes s'estan fent que són adequades o no per a aquesta recuperació. Per tant, molt aconsellable, quan hi ha una lesió de més de 3 mesos, posar-se en mans del psicòleg esportiu perquè realment tenim moltes eines per treballar. I bé, una altra àrea, hem dit que tothom tenia aquesta eina involucrat. Doncs anem a parlar dels entrenadors. Els volem fer encara més líders, els volem dotar de psicologia perquè ells en les seves pròpies comunicacions, exercicis, xerrades, conductes, generin psicologia en els seus esportistes. Primer, estem amb l'entrenador per generar aquest ambient sa, tant emocionalment, socialment, que sàpiguen realment provocar aquest clima on tothom es pugui desenvolupar al màxim nivell. Sàpiguen també gestionar amb els pares, tenir aquesta mà dreta, aquesta empatia, aquestes habilitats comunicatives per saber dir, a vegades educar a persones adultes com els pares que els hi costa molt. I treballem molt en pista. Mirem l'exercici i veiem com podríem col·locar una variable psicològica. També mirem com es comuniquen, perquè és impossible no comunicar, una mirada, un silenci, i a vegades l'entrenador no és conscient i hem d'estar allà per mirar i dir-li quins impactes generen les seves pròpies comunicacions, perquè siguin plenament efectives. Podem fer estudis dels entrenadors de com es comuniquen, fer estudis observacionals, prendre enquestes als seus alumnes perquè ens donin informació sobre el seu tipus de lideratge. Per tant, nosaltres podem ser la sombra d'aquest entrenador i treballar al seu costat, i a vegades no cal ni treballar amb l'esportista. Treballant amb ell el fem encara més bo, i un entrenador que té coneixements de psicologia, perquè es deixa assessorar i té algú que està mirant constantment i li va donant instruccions, si es deixa ajudar, aquest entrenador serà molt més bo. I finalment, pares i mares, avis, germans, doncs és molt important que el club faci xerrades on els pares i mares vinguin per entendre quin és el seu rol, perquè el seu rol és vital. De fet, sabem que depèn de com es comportin amb el seu rol, hi haurà més possibilitats de no només èxit esportiu, sinó que no hi hagi aquest abandonament esportiu. Per tant, tenir espais de debat on els pares puguin dir situacions difícils que els costa gestionar amb els seus fills i filles, doncs els podrem donar les eines, assessorar-los, dir-los si el que estan fent és correcte o no, perquè donem per fet que els pares actuen amb la millor, amb la bona fe màxima, però a vegades amb la bona fe no n'hi ha prou i hem d'anar més enllà. I a vegades alguna que pensem que és bo pels nostres fills, doncs no, estem sobreprotegint, estem intercedint entre ells i els entrenadors i no és bo, i sabem perfectament que ho fan al màxim possible, el millor que poden, però a vegades no tenen aquesta experiència esportiva i és important, o a vegades no es donen compte i estan ja col·locant coses seves, projectant els seus fills i filles, i a vegades tenim aquest punt sec que diem els psicòlegs, que un mateix no ho veu. En canvi, amb un altre pare sí que veig perfectament que ho està fent, però a mi mateix no. Doncs seria ideal que ens filmessin i veuríem coses que molts pares em diuen, mares, de dir, ostres, mai hagués dit que jo tenia aquesta conducta quan el meu fill està jugant, lo tens que estic, quan jo pensava que estava a la cadira ben relaxat. No, des de fora es nota molt i el missatge que dones no és saludable. Doncs també s'han de deixar ajudar perquè realment aconseguim treure el millor d'ells mateixos. I bé, tot això va per etapes, en fase més de precompetició, després hi ha la fase d'entrenament i finalment el període competitiu. Doncs cada part de la temporada esportiva té els seus millors moments per treballar certes coses. Per tant, el treball ideal seria tot un any mínim per poder desenvolupar diferents estratègies, aconseguir assolir certs objectius al llarg de l'any. No només quan les coses van mal dades o quan hi ha un problema específic, anar a buscar el psicòleg per solucionar allò. Podem solucionar allò, però no estarem fent un treball de millora d'optimitzar el rendiment esportiu i personal. Per tant, és important que sapiguem que el psicòleg té que desenvolupar la seva feina de forma regular amb totes les persones implicades
i que necessita cert marge de temps per realment tenir un impacte. I propostes de serveis doncs, poden ser de moltes formes. Treballar grupalment en una sala, treballar grupalment en pista, treballar amb l'entrenador, tenir reunions amb l'estaf, fer sessions de xerrades a pares i mares, treballar de forma individual. Doncs depèn del nivell, depèn de les necessitats de cada club, de cada persona, podem proposar un tipus de treball molt diferent, ajustat com un guà a l'entitat que ens ho demana. I bé, finalment, per presentar-me, la meva experiència bàsicament ho podria dividir, he tingut amb tots els esports, perquè en consulta privada em venen de tots els esports, però sí, entitats que jo hagi anat a treballar, podria dir 3 esports. En tenis, doncs he sigut jugador durant molts anys, després també he tingut èpoques d'entrenador en aquests clubs que veieu aquí i porto des del 2003, quan vaig acabar el màster en psicologia esportiva, treballant de forma regular en diferents entitats com a psicòleg esportiu. I bé, algunes porto des del 2003 encara, avui en dia hi estic, com pot ser el Club Tenis Barcino, ja són molts anys de feina on està completament integrat al servei. La Hong Kong International Tennis Academy, que va ser una experiència a Hong Kong, que va acabar venint a Barcelona i vaig estar tant en allà com aquí, potser també diria des de fa 15 anys, treballant i tinc col·laboradors perquè jo com a professor del màster de l'Autònoma i de la UB, de Psicologia Esportiva, doncs tinc alumnes de pràctiques o alumnes estrangers que volen venir a fer el pràcticum aquí i això ajuda a que a vegades també puguin ells arribar on jo no puc arribar, anar a competicions, a tenir més sessions, doncs tenim aquestes col·laboracions. I tenistes han sigut molts al llarg de la meva vida. Passarem també el pàdel, on també he estat, porto potser 15-20 anys sent el psicòleg que fa les formacions i assessorament a la Federació Catalana de Pàdel i he estat en altres clubs com el Jiménez i Esports i també he estat jugador de forma amateur, he estat en revistes, en podcasts, en ràdios parlant de pàdel i finalment per acabar l'experiència en futbol sala amb un club professional de primera divisió espanyola, va canviant de nom, ara es diu Indústria Santa Coloma, quan jo vaig començar es deia Marfil Santa Coloma, de la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, el club degà del futbol mundial en futbol sala, i on vaig estar, em sembla que uns 8 anys, treballant al primer equip, però també treballant al futbol base. I, de tota aquesta experiència en deriven des de col·laboracions regulars amb el diari Marca o amb La Vanguardia i alguns llibres, alguns com a col·laborador, com aquest de Neurociència Esport, també de Neurociència Futbol, o aquest que és 100% meu, que parlo de com l'entrenador pot convertir-se en aquest líder utilitzant les eines psicològiques. Molt bé, doncs fins aquí la meva presentació de qui soc jo, què és la psicologia esportiva, així que espero que les coses quedin ara més clares i bé, estaré encantat de poder treballar amb vosaltres.